en Joan Vila ja queda clar, és un enginyer de veritat, dels debats. Dels debats, perquè tinc 67 anys, per això. És claríssim que soc dels debats. Enginyer industrial, empresari, LC Paper, que també és un tema que voldríem parlar, professor i articulista, amb article setmanal al Diari de Girona. Forma part de la Comissió d'Energia de PIMEC des del 2005 i des del 2016 és el president. Ell també és de PIMEC. Allà anem. Molt bé. I abans de començar, voldria preguntar-te, perquè és una obra, un llibre també molt treballat amb moltíssimes dades, no? Com sorgeix aquest llibre? Què et fa? He explicat en alguna entrevista que, de fet, és el meu treball de fi de carrera professional. És a dir, d'alguna manera hi ha tot el que jo he après i els meus conceptes, pum, no? Però hi ha un objectiu, hi ha un inici del llibre. L'inici del llibre era constatar que, el que he dit abans, que aquí a Catalunya no feien bé aquest debat. Quan no feien bé el debat, jo ja començava a veure que ens faríem mal fer un debat que si no hi ha elements seriosos, tant en números com en conceptes, sovint es presta a la demagògia i es presta a fer un debat que no serveix de res, és a dir, un debat fals, no? I això va coincidir amb dues coses. Una, que el 12 de març, l'any passat, 2020, recordeu el 13 que van fer el tancament? Doncs el 12 m'operaven del maluc esquerre. I jo no sabia que hi havia el tancament. Jo m'havia preparat per l'operació i vaig agafar tots els llibres i vaig dir, ara, quan estigui convalescent, doncs llegiré i posaré el dia per després escriure un llibre. I la pandèmia em va allargar la convalescència, va arribar al juliol, em vaig començar a redactar, a l'agost vaig acabar el llibre, a l'octubre em van operar l'altre costat. I vaig tenir un altre mes, diríem, per anar polint el llibre. I després, com que has dit que jo faig un article cada diumenge, jo me'n serveixo. Jo normalment, alguns conceptes, pum, els llenço a l'article i d'allà escolto les reaccions i escolto el debat que se sorgeix a partir d'allà i això em va donar, diríem, més pistes per anar estenent i al final hi ha un capítol que parla de l'any 2050 que és justament descobrir que ningú havia proposat, ningú havia fet la prospectiva de quina energia necessitaríem el 2050. Jo no ho havia previst en el llibre, però veient que faltava en el debat, doncs vaig decidir, doncs faré jo. Ho vaig fer jo, em va quedar el dubte de si m'equivocava, si no m'equivocava, si els meus conceptes potser portaven a algun error. Un dia vaig tenir una reunió amb els enginyers de l'ICAEN, vam constatar diferències per part seva, ells les van corregir i al final la perspectiva que vaig fer jo coincideix també amb la perspectiva que va fer posterior. Una vegada havia sortit el llibre va sortir la perspectiva de l'ICAEN. Per tant, l'assumpte resolt, el debat ben fet, tenim les dades, tenim els conceptes i aquest era una mica l'objectiu del llibre i així va anar. La veritat és que és un llibre necessari perquè el dimecres va venir en Ramon Aymerí Sí, ens coneixem bé, sí. Del turisme, no? I també era la mateixa situació que són temes superimportants que cal resoldre, vull dir, tothom és conscient que se n'ha de parlar però que no hi havia un treball fet anterior, no? I que era com posar-nos en el punt de partida quan tothom ja... De fet, coincidim en moltes coses amb en Ramon, però moltes, no? A nivell intel·lectual coincidim en moltes coses, no? I aquell llibre, doncs jo el subscric completament, no? No només això, sinó que jo li faig una aportació posterior. Per exemple, avui, dia 30, el Banc d'Espanya, cada dia 30, fa públic el balanç comercial d'Espanya. I jo cada dia 30 agafo la dada de quin és el balanç de béns, de productes, el balanç comercial de productes i el balanç de turisme. I està passant una cosa que és impressionant. I això en Ramon ho sap, ens falten uns quants mesos per acabar-ho de confirmar, però el que es veu és una cosa impressionant, que és que en els mesos que no hi ha hagut turisme, la balança comercial que hi ha hagut entre Espanya i l'exterior en turisme ha baixat en picat, quasi bé zero, ha baixat dramàticament,
Però ha passat una cosa que ningú l'esperava, que és que la balança de productes exteriors d'Espanya, que sempre, històricament, sempre des dels anys 50, és negativa, perquè importem energia, importem petroli i importem gas, sempre era negativa, de cop i volta passa a ser positiva. I quan tu veus la curva, dius, no serà que tot aquest turisme ens rebenta la balança comercial? La mare de Déu. Bé, ens falten uns mesos per acabar-ho d'afinar, però és una pista, és a dir, segurament el low cost no ens interessa de cap manera, és a dir, ens costa més que no pas guanyem. O sigui, tot això ja diu una mica això. Ramon ho diu d'una altra manera, però jo des d'aquest costat de l'economia doncs ja veig que aquí alguna cosa està fallant. Ens falten uns quants mesos per acabar de confirmar. I tornarem amb aquest tema perquè realment, vull dir que ja, i tu també el treballes molt, no? Perquè la veritat és que... Un segon, és que diríem, el subtítol és l'abundància frugal, perquè el 2013 jo vaig treure un altre llibre que es deia La crisi des de la trinxera. I ja llavors, ja arribàvem a la conclusió que no ens ho sortiríem si no ens tornàvem una mica frugals, si no deixàvem de tenir l'economia en tant consum que en teníem ara. Això ja el 2013, per tant no m'ha costat res tornar a agafar coses que jo ja havia pensat abans, no? De fet no els havia deixat de pensar mai. I explica'm per què apostes més per aquest tipus aquesta societat frugal i no per un de creixement. Bueno, perquè és que és un resultat d'un anàlisi. És a dir, no és que a mi m'agradi més. Jo soc ja una persona frugal, de per si. Però res, això no implica res. Però és que quan tu analitzes el que està passant en el món, veus una sèrie de coses, com més o menys per aquí intento desgranar-les, que et porten a dir que a la primera, això ho cito per aquí, amb una d'aquestes curves que farem un dia a la carretera ens fotrem una hòstia, perquè encara que la tecnologia ens ha donat molta adhesió al terra, doncs un dia hi haurà oli, o un dia hi haurà glaç, o un dia hi haurà sorra i aquell dia ens sortirem. I estem a punt que passi això. Doncs per què passa això? Doncs intento, reconec que al llibre hi ha una quantitat de conceptes que són possiblement un excés. Aleshores, poder explicar-te així, diríem en resum, poder és més fàcil, no? Parteixo de la idea de primer que el PIB fa errors, i fa errors molt grossos, el PIB. I després el PIB, a part de fer errors, que ara us explicaré algun error, està fet perquè, fixeu-vos que el PIB no es diu mai. El PIB de Catalunya són 250.000 milions. Això no es diu. Es diu, el PIB de Catalunya ha crescut un 2%. I aquí hi ha la pista. Per què es vol, diríem, veure només el percentatge que creix i no la xifra, o la xifra per càpita? Perquè el PIB està pensat pel món financer. El PIB està pensat perquè els interessos dels crèdits tinguin una referència i sàpiguen, diríem, cap on han d'anar. O sigui, el PIB està pensat sobretot pel món financer. I això explica moltes coses. Ara us explico per què és fals, o per què fa errors el PIB. De fet, el PIB va marxar de la realitat l'any 1978, més o menys. Per què? Doncs perquè el PIB es fa trampes al solitari. Dos casos que hi ha al llibre. Un és Aircross, a Flix. Aircross a Flix té 100 anys de vida i durant 100 anys ha anat abocant fangs, resultat del seu procés, a la presa de Flix. Com a resultat d'això, el PIB ha anat sempre posant valor positiu. Cross, positiu. I l'any 2005 decideixen extreure els fangs del riu. Extreure els fangs del riu i el PIB què fa? El compta com a positiu. És a dir, la part negativa la va comptar com a positiva. I quan l'extreuen torna a comptar, és a dir, ha comptat dues vegades. O, per exemple, aquí al Maresme o a les Terres de l'Ebre, amb la tempesta Glòria, que va fer un estrall. És a dir, l'estrall, el PIB no el va comptar com a negatiu, però quan refem la costa, el PIB el compta com a positiu. I això fa permanentment el PIB. Per tant, el PIB ens està fent trampes. I hi ha altres índexs que mesuren l'economia, i n'hi ha un que es diu GPI, Genuine Progress Index, em sembla que es diu,
que té en compte aquestes negativitats. Aleshores, s'ha estudiat bastant bé com funciona aquest índex des de fa molts anys, amb una pila de països d'Europa, i es veu com a l'any 1978 els dos índexs, el PIB i el GPI, se'n van. De tal manera que el GPI es queda pla, ja no creix més, mentre que el PIB continua creixent. I això és a resultes que a partir del 1978 hi ha un canvi a l'economia mundial, que és l'entrada dels neoliberals a l'economia, primer als Estats Units, i això es va estendre per tot arreu, amb les tesis de Milton Friedman i tot el seu grup. Llavors, a partir de llavors comença una economia que és financera del tot. Anar fent anar la màquina de fer bitllets, anar creant deute, anar creant crèdit, anar creant la necessitat de crèdit, és a dir, tu has de comprar perquè si no em compres no em demanaràs crèdit, i així com quan em demanes crèdit estic creant moneda. I aquest és el lío on ens hem posat tot el món. Això ha tingut conseqüències importants. Quines conseqüències ha tingut? Tothom té clar que quan millora el PIB millora el benestar. Això és cert. És més cert quan un país és més pobre, per sota de $10.000 per habitant, que no per sobre de 20.000. Per sobre de 20.000, l'augment del PIB, l'augment que tenim, ja no ens aporta més benestar. És a dir, quan tu tens resolta la casa, tens resolta el cotxe, tens resolta la sanitat, tens resolta l'ensenyament, 1.000 euros més l'any, benvinguts són, però no t'aporta molt més distància de benestar que no pas quan ets per sota de 10.000. Per sota de 10.000, 1.000 són molts, 1.000 és un canvi quasi bé d'estatus. Però per fer tot això, el PIB està fent, l'economia ha fet una altra trampa. I aquesta trampa és pensar, i és cert, quan mires la història de la humanitat, el benestar que tenim és fruit de la productivitat que hem fet la humanitat, així en genèric. Ara, quan anem al detall, hi ha la productivitat del capital, que està clar. És a dir, la productivitat del capital consisteix en que si un inverteix 100 euros, doncs en pugui recollir 103, 104, 105. La productivitat laboral, que consisteix en que quan més productivitat laboral hi ha, menys personal es necessita, i, això és el que ha fet la humanitat, aquest personal pot fer altres tasques a l'economia, i amb la qual estem creant més valor afegit. Aquestes dos, la productivitat del capital i la productivitat laboral, de fet estan en conflicte permanent. El capital i els sindicats estan en conflicte permanent. I, d'alguna manera, han trobat una solució que els interessa a tots dos, que és que per fer això posa en mà els recursos. És a dir, la productivitat del capital i la productivitat laboral s'aprofiten de la productivitat dels recursos, de les matèries primeres. Com que les matèries primeres no es queixen, aquests dos han decidit que per resoldre els seus problemes i per anar més, doncs foten mà a les matèries primeres. I així ens va. És a dir, mentre les matèries primeres no es queixin, això no té solució. És a dir, perquè el problema del canvi climàtic és un problema d'un excés d'ús de combustibles fòssils, no? Però és que el problema també el tenim amb l'aigua, i també el tenim amb els minerals, amb el coure, amb tots els minerals, amb tot el que no és renovable. I això té l'origen amb aquest conflicte que us acabo d'explicar. Un PIB que està dissenyat pel sector financer, i dos, un conflicte de productivitat que fa que tota l'economia només pensi en créixer. I pensi en créixer fotent mà en els recursos de matèries primeres. Quina és la foto que tenim ara en aquest moment? En el món hi ha 103.000 milions, consumim 103.000 milions de matèries primeres. Sigui petroli, sigui minerals, sigui fusta, totes les matèries primeres, 103.000 milions. Doncs d'aquests 103.000 milions només en reciclem 9.300, el 9%. Això ja és un exemple de que ho estem fent molt malament. És a dir, la humanitat s'ha convertit
jo explico, amb una màquina de dispersar recursos. Agafa un recurs i el malbarata dispersant-lo, és a dir, sense cap ús. Això en el món de l'energia ho tenim molt clar. És a dir, tu agafes petroli, que té un valor increïblement alt com a concepte energètic, que en pots fer de tot, d'allò, en pots fer química, en pots fer electricitat, en pots fer de tot, i escalfem a 20 graus, i allò que valia tant, l'hem dispersat amb una cosa que diu que no la podem recuperar. No? I això és el que està fent la humanitat, i és terrible. I el problema, però, neix d'un mal disseny de l'economia. I hi ha una altra qüestió, que és que des de la revolució industrial la societat s'ha acostumat a que la tecnologia li resoldrà tot. I és cert, la tecnologia ho pot resoldre. Però què està passant? Que la tecnologia, l'objectiu que té la tecnologia avui a l'economia és fer créixer l'economia, el creixement. Ningú li ha dit que sigui l'estalvi de matèries primeres. Li diu que és el creixement. Per tant, la tecnologia fa el més fàcil perquè el creixement sigui més fàcil. No? Per això cal reconduir tota l'economia amb canviar-li l'objectiu. I dir, no, l'objectiu no és creixement, sinó que l'objectiu és eficiència amb les matèries primeres, entre elles el petroli i tots els combustibles fòssils. Ara el meu fill, mentre estava esperant aquí, m'acaba d'enviar un missatge i em diu Bicorp. Bicorp és una associació, una fundació que es dedica, t'has de fer de Bicorp, que es dedica a certificar que les empreses són sostenibles, això comença a arrencar. Em diu, Bicorp està pensant en crear una figura jurídica nova, diferent de les SA, que se'n dirà una societat sostenible. Bé, això és, hem de canviar els objectius. L'objectiu d'una empresa està clar que és fer beneficis, està clar que és donar seguretat als treballadors, als proveïdors i als clients, però ara hi hem d'afegir que també ha de tenir en compte el medi ambient. Avui som dia 2. Abans d'ahir, dia 30, fèiem junta d'accionistes i vam modificar els estatuts per posar-hi això. França, en aquest any 2021, modificarà per referèndum la seva Constitució per modificar el seu títol 1 per dir la Constitució francesa vetlla pel benestar dels francesos i pel territori. Això va venint, possiblement anem a poc, però aquest és el concepte i això és el camí que hem d'anar fent. Per què aquí ha costat tant, no? Si tu parlàvem al principi de pensar i començar-ho a treballar. Avui ho he dit amb un periodista, això, i no li agrada gaire. És que quan fem un debat a televisió, no és un debat, és pim-pam-pum, pim-pam-pum. O sigui, no tenim programes aquí on hi hagi una persona que s'estigui una hora explicant el seu relat. Això aquí avorreix i la gent canvia de canal. A França sí. És un problema cultural. Ara us diré una altra anècdota que és molt maca. En Jordi Nadal es va morir fa poc. Era catedràtic d'Història de l'Economia i un dia em va explicar, diu, mira, a Espanya consumim la mateixa quantitat de paper higiènic per càpita que Europa, la mateixa quantitat de paper d'embalatge que Europa, però quan toquem el paper d'impressió i escritura consumim molt menys. I em diu, i saps per què? Perquè tenim 500 anys d'inquisició darrere. I 500 anys d'inquisició ha acostumat a la societat a ni a escriure ni a llegir. Doncs això que estic dient ara és conseqüència d'aquest pòsit que tenim tan llarg, que és de no fer debats, de no dir les coses pel seu nom, d'amagar-se. Això els que viu al món del llibre doncs ho sabem. I les institucions? El govern? Bueno, les institucions són el reflex de la societat. Si som mediocres, les institucions són mediocres, sí que ho sé. Però el canvi ha de venir de baix. Ha de venir de tota la societat, ha de venir per l'ensenyament el canvi, si no, com farem? I hi ha una altra cosa que és més greu, perquè sí que tenim gent bona en el país, al país tenim molta gent bona. El problema
problema que ara en aquest moment tenim és que aquesta gent bona evita posar-se en el món públic, perquè és que no s'aguanta. O canvia, diríem, d'alguna manera la manera de pensar de la gent en el món de la política o ningú s'hi voldrà posar, i per suposat els bons segur que no. Hi ha més coses. Tenim un sistema d'ensenyament que tendeix a igualar per la mediocritat i oblida, per exemple, l'excel·lència. I això hi estic en desacord. Per exemple, sempre he explicat per què a cada comarca no tenim un institut, que agafi les millors notes de l'ESO i facin un batxillerat, diríem, per aquests. Aquí està mal vist. Està mal vist. Aquest és el problema. Clar, i aleshores hi ha un problema aquí cultural que fa que, d'alguna manera, la mediocritat continuï i no sortim d'aquí. A la també vam acabar amb aquestes conclusions, que un sistema de turisme determinat tipus de turisme... És més fàcil. Exacte. Més fàcil que la innovació, que la investigació... I que tot es posa al aquest servei, no? Que és més fàcil. Fàcil, sí. Bueno, hi ha encara una cosa que és més fàcil, que és la immobiliària. Jo, ara ja no, en aquell temps del 2005, jo explicava, és que tu vas a un ministeri i el porter entén molt bé que si compra un terreny que no és urbà, té un valor, i que quan l'ha urbanitzat en té un altre. Vas pujant i el ministre també. O sigui, tota la cadena, tothom entén allò. Ara, si expliques que necessites una tecnologia per fer això, o un mercat que has de fer 3 voltes al món, o això que ens està passant ara amb les matèries primeres, diríem, aquest cacau, ja el porter ja no l'entén. Clar, tendim a fer el més fàcil de tot i a no esforçar-nos, no? I en el món de la transició energètica això serà greu, perquè tendim a no voler canviar el confort que tenim. I això no va així. O sigui, la transició energètica va de canvis de conducta, sobretot. A part dels altres, canvis conductuals. Sí, perquè la tecnologia està preparada per Sí. solucionar els problemes? Sí. Es pot fer? Sí. La tecnologia la tenim a punt. És que no és tan difícil. És a dir, la tecnologia fa molts anys que va avançant, i n'hi haurà més. Per exemple, l'últim és el cotxe elèctric. El cotxe elèctric és disruptor total. És a dir, el cotxe elèctric, penseu que millora l'eficiència del cotxe amb un 210% o una cosa així. És increïble. La bomba de calor també millora l'eficiència amb un 300 i un 400%. Hi ha moltes coses que són disruptives. Malauradament, en els darrers anys, hem tingut els Estats Units despenjat d'aquesta via. Però ara, amb el canvi de president, hi ha expectatives que els Estats Units realment no només agafi la nostra via, sinó que ens lideri, que és molt important. Els Estats Units té una cosa que agradi o no agradi, és una realitat, que són grans creadors de disrupció. I allà, una idea que és absurda, allà, doncs aquella idea absurda troba finançament per fer la prova i igual va, igual no va, però l'ha fet. I això fa que els necessitem, perquè els europeus, els xinesos i els japonesos no tenim aquesta manera de fer. Nosaltres treballem en grup, els japonesos els que més, un grup super compacte, super ben fet, super organitzat i tal, i han aconseguit millorar un racó del cotxe, així. Als Estats Units no va així. Als Estats Units un tio s'aixeca un dia del llit i diu això per què va així? Això per què no pot anar així? Pum! I el curiós és que trobo finançament per fer la prova. Ara hi ha un cotxe, que a mi m'encanta, que es diu Aptera. El meu es diu Ampera. Ara hi ha un que es diu Aptera. No és un cotxe, encara és un prototip. De 3 rodes. Jo el trobo genial. Per què? Perquè quan tu estudies el cotxe i veus que el principal consum són les rodes, n'hi ha hagut un que ha dit, doncs em fotut una fora, 25% menys de problema. Hòstia, que és genial. Això només passa pel cap d'un dels Estats Units. Nosaltres som incapaços de pensar-ho, això. I després diu, i com que ja consumeix tan poc, doncs ara el recobreixen tot de plaques solars i cada dia puc fer 60 quilòmetres només amb la insolació de dia. Això
s'ha de tenir això, s'ha de ser especial i s'ha de tenir, sobretot, aquesta manca de por del sistema financer per aquestes idees tan innovadores, suportar-les i mirar si van o no van. A l'altre costat, als Estats Units ja he explicat que tot el sistema financer que ens ha col·locat, això, tota aquesta especulació, ens està esgotant el planeta. I en el llibre, és que ara que has parlat dels cotxes elèctrics, clar, dius que un dels problemes que hi ha ara mateix és amb el tema dels camions, de fer camions elèctrics. Sí, aquest no el sabem resolt. S'ha d'acabar. No l'hem resolt. Espero la solució dels Estats Units, perquè fins ara la solució la tenim tota Europa. La solució d'Europa amb els camions són dos, no? Una, anirem amb hidrogen, aquesta és una solució. D'alguna manera, l'hidrogen, la gent que diu que hem d'anar amb hidrogen és la gent que vol canviar poques coses, perquè el mateix motor quasi bé pot anar amb hidrogen. De fet, hi ha BMWs de fa 30 anys que ja tenien motors que podien anar amb hidrogen, motors convencionals, ja direm de combustió alternativa. I l'altra via, que a mi em sembla que és més bona, és la de Siemens amb Scania, que és un camió amb catenària. A l'autopista va elèctric amb la catenària i quan surt de l'autopista o va amb bateria o va amb hidrogen o... El problema principal és el llarg recorregut. Veurem, però aquestes dues solucions són dues solucions europees. Falta veure què trauran els Estats Units si comencen a barrenar, que és possible que ens sorprenguin, perquè tenen aquesta capacitat de disrupció que nosaltres no tenim. Els esperarem. Sí, no els podem esperar. Aquest és un altre dels problemes. És a dir, no podem dir, bueno, esperarem que això... No. Per exemple, en el debat d'avui, no hi han d'haver-hi tants parcs eòlics ni tants parcs fotovoltaics, esperarem a tenir tots els teulats amb les plaques. No podem esperar perquè anirem tan lents a posar fotovoltaiques a tots els teulats que no arribarem. Hem de fer tot. D'acord, benvingut sigui si hi ha una disrupció, no? Però mentrestant hem d'anar fent el camí sobre el que coneixem i sobre el que dominem, sobre la tecnologia que tenim i sobre els recursos que tenim. Aquesta és una altra cosa important. En aquest debat hi ha tot un sector de la societat, agafat al voltant de la CUP, per dir-ho d'alguna manera, que diu, no, el que hem de fer és decréixer. Decréixer com? Què fem? Ens en tornem als anys 70, ens en tornem al segle XIX? Com ho fem? Sense pensar que per fer la transició necessitem els recursos de l'economia actual per posar-los a la transició. Si no hi ha recursos no fem transició. Si no creem més plaques fotovoltaiques, si no creem més aerogeneradors, si no creem més cotxes elèctrics, no hi ha transició. Si no creem més bombes de calor, si no modifiquem els habitatges per més aïllament, si no fem tot això, que això és inversió, no fem transició. I aquesta inversió l'hem d'agafar de l'economia actual. No es pot dir, matem l'economia i donem resultat. Vale, i ens matem nosaltres. Això és misèria i gana. No ho podem fer. És aquesta diferència amb la... Bueno, aquest debat jo el tinc permanentment. Hi ha un sector ideològic que s'anomenen anticapitalistes i diuen, remetem al capitalisme i tot resolt. I tots morts. Però això no va així. Hem de poder fer una transició ordenada. Si no hi ha transició ordenada, hi haurà col·lapse. I si hi ha col·lapse, penseu, el 80 i pico % de l'energia ve de fora. Una xifra semblant del menjar ve de fora. Ja hem vist amb la pandèmia la quantitat de productes que ens venen de fora, bé siguin productes químics, bé siguin productes textils, bé siguin productes sanitaris. Compte. És a dir, no, ho farem tot. Farem tot i fos de gana, perquè a veure, on tens les gallines a casa teva? Que no les tens? On tens l'hort? On tens la vaca que et donarà llet, diríem, pels teus fills? En el final del llibre acabo, quasi bé és l'última frase, dient una cosa que a mi em sembla que va per aquí. És a dir, hem de veure, hi ha algun hoteler aquí? Algun? Hoteler. Amb els hotelers de Girona, la setmana passada els vaig fer així. Miri, apunti cap allà, veus? Apunti. 2030. Apunti bé el 2030. I els hi vaig dir,
Vostè creu que el 2030 els seus turistes vindran en low cost? Que no? No. El 2030 vindran amb cotxes de gasolina i gasoil? No. Que li vindran en tren i en cotxe elèctric? Possiblement. Doncs, escolti, l'escenari que ha de mirar és aquest, no el d'avui, ha de mirar aquest. Perquè era pel Parc Tramuntana de Roses, no? És a dir, si el parc l'estem propositant pel 2030, pensi en el 2030, no pensi en els turistes d'avui, que no té sentit, no? Bé, doncs, això, al final del llibre, dic una cosa que em sembla que l'hauríem de fer tots. És a dir, si un dia, perquè el cotxe derrapa la curva, entrem en un col·lapse, què faig? O sigui, com me'n surto? Hosti, que no hi hagi transport. Com ho fem? Resulta que hem matat quasi bé tots els mercats locals i tota la producció local i quasi tots els pagesos locals. Com me'n surto, jo, si hi ha un col·lapse? Els pobles encara ens en sortirem. Hòstia, però la metròpoli... Cuidado, Com ens en sortim? Doncs segurament és, responent a la pregunta, que trobem el camí de la transició. És a dir, si jo a casa meva doncs, puc reduir el meu consum energètic, si jo puc generar la meva electricitat, si jo puc desplaçar-me amb aquesta electricitat que jo genero, si jo puc tenir gallines, si jo puc tenir una mica d'or, si jo puc tenir un veí o un mercat local on puguem menjar, possiblement aquest camí és el de la transició energètica. És fent el camí, que és un camí molt llarg, molt difícil de fer, tornar en aquest estat, possiblement és el camí de la transició. És un camí difícil. Un camí difícil. Una altra cosa que explico pel llibre és el 70. El 70 també és interessant. És un número màgic, el 70. El 70 van començar els problemes, us ho acabo de dir, no? Per reduir el CO2, per fer la transició hem de reduir el 70%. Hem de passar de 6 tones hora per càpita a 1,7, els catalans. Això és un 70% de reducció. Per trobar la pista de com hauríem de viure, com que és difícil, fer així no es veu. Si posem la mirada als anys 70, descobrirem moltes coses que fèiem que ara hauríem de tornar a fer. Jo els recordo bé, els anys 70, perquè entre altres coses era la meva entrada a la universitat, la sortida de la universitat, o sigui, va coincidir amb l'època de potència de la meva vida, no? Però jo recordo que érem molt feliços. És a dir, jo recordo una interacció amb els amics impressionant. És a dir, jo vaig fer 6 anys de monitor de colònies, teníem una revista, teníem un grup... Jo recordo allò com una cosa excel·lent, no? I agafàvem l'avió, si no hi havia necessitat, no s'agafava l'avió. Agafàvem el cotxe per fer alguna cosa, però no l'agafàvem perquè sí. Ens canviàvem de roba perquè la roba quedava petita o perquè s'havia fet malbé. Aleshores, tornant a mirar cap allà, possiblement també trobarem pistes de què hem de fer, no? És a dir, això de que per ser feliços hem d'anar-nos a Nova Zelanda i fer fotos allà i venir aquí i ensenyar-les, doncs poder fer-ho d'una altra manera, no? Que és agafar, anem a fer una cervesa i fotem aquí, ens emboliquem a filosofar o fem una partida del que sigui, no? Tornar una mica a aquests hàbits que ja hi havia i que hem d'alguna manera d'atrapar. I el 70%. Ara ja a quasi totes les presentacions porto això. Jo fabrico això. Això és el que normalment compreu vosaltres. 20 metres, això pesa 60 grams. Això són 300 metres que possiblement aquí a la biblioteca hi és. És a dir, en els llocs públics sol haver-hi això. 300 metres contra 20 metres. Si comptem el CO2 per metre, d'aquí a aquí hi ha el 79% de diferència. És a dir, aquí hi ha molt menys. I bé que el fem servir aquest, però a casa no. A casa ens n'anem aquí. No? Doncs això és una mica la demostració de com podem fàcilment adaptar-nos, com això ho hauríem de fer-ho amb tots els productes. Menys plàstic, redefinir els productes amb contingut de material, redefinir-lo amb contingut d'energia, redefinir-lo amb transport. Això, un camió porta 12 tones, això en porta 4. És a dir, aquest és l'exercici que hem de fer. Hem de fer un exercici
diríem, de redefinir tot una altra vegada. Però l'economia no ho farà si no l'obliguem a fer com a objectiu aquest exercici, no? I com li obligarem? Que és la proposta més gran del llibre. Li obligarem fent una fiscalitat diferent. Ara, l'impost més gran que tenim és l'IVA, que es diu impost de valor afegit. Què collons? És a dir, penalitzem el valor afegit, que teòricament és el que ens dona el benestar i és el fruit de la nostra intel·ligència. I en canvi no penalitzem les matèries primeres. Error total. És a dir, si penalitzem les matèries primeres, si penalitzem el petroli amb la taxa de CO2, si penalitzem l'aigua amb una taxa de l'aigua, si penalitzem tots els minerals, possiblement aconseguirem que es reciclin, augmentar el reciclatge del sistema, i tot això, si aquests ingressos els traiem de l'IVA en general, doncs farem possible, per exemple, que la música no tingui IVA. Per què la música ha de tenir IVA? És que, sisplau. Per què el teatre ha de tenir IVA? Per què els llibres han de tenir IVA? És que no té cap sentit. O sigui, és de bojos penalitzar el que la intel·ligència és capaç de desenvolupar i, en canvi, no penalitzar el que extraiem dels recursos. No té sentit, és que una cosa... Aquesta idea no és meva. El dia que la vaig descobrir vaig fotre un bot de la cadira. Una cosa impressionant. Sí, és en Dalí, Henry Dalí, un economista nord-americà. Molt bo, molt bo. Doncs és això. És a dir, això és el principal que hem de fer. I com que feia molts anys que jo ja anava filosofant sobre la taxa de CO2, aquesta també figura en el llibre perquè la tinc molt estudiada i tinc una proposta que és molt clara. La taxa de CO2 ha de ser universal per tot, sense cap excepció, per tot. Ha de ser intensa, que si la taxa avui té 55 euros, val 55 euros la tonelada de CO2. Quan va estar molts anys a 15 i a 5, no va servir per res. El dia que va pujar a 25 euros la tonelada de CO2, les centrals de carbó van tancar. Ja sabem que si és intensa funciona. L'economia es modifica perquè la taxa funciona. Avui està a 55 i ja veieu els preus de l'electricitat com estan. En part és culpa de la taxa de CO2. He dit universal, intensa, progressiva. Hem de deixar que l'economia s'adapti. Per tant, li hem de dir, avui estem a 55, però compte que arribarem a 100 i podria ser que fins a 400. O sigui que vés fent els deures. Després ha de ser transparent, perquè el govern no faci trampes i no dediqui aquests ingressos a fer altres coses que menys li interessen, sinó que es dediquin al retorn a l'economia. Justa, i aquí hi ha el principal problema. Si fer això, qualsevol modificació d'aquestes, penalitza les rendes baixes. El que tingui diners per comprar-se un cotxe, adequar a casa seva, aquest se sortirà fàcil, però el que no té recursos, aquest tindrà problemes. I aquest és el problema més gros que tenim. És a dir, resoldre això és el problema més gruixut que tenim. Després ha de ser fiscalment neutre, que vol dir que ja us ho he explicat, que el que s'ingressa es torna al sistema i ho fem de forma que aquests que tenen problemes de justícia es resolguin en parts. Us en diré tres. Aquí al llibre us poso bastants. 3 formes. La que fa Suècia. Suècia des del 95 està fent això i Suècia el que va fer quan ho va retornar a l'economia va rebaixar, amb aquests ingressos, va rebaixar la seguretat social de les empreses. Això és una catapulta a creació de treball directa. Tu baixes la seguretat social de les empreses i això és, pum, automàticament creació de més treball. I porten des del 95 fins ara fent-ho a Suècia. Segurament avui, amb el lío que tenim de seguretat social aquí, és impensable ni proposar-ho. L'altra és la que fa Canadà i que amb el debat de les armilles grogues va sortir a França, que és retornar aquests ingressos. A Espanya poden arribar a ser 31.000 milions, no és una cosa petita, a cada contribuent, amb un xec. I fer-ho, això està molt bé,
i fer-ho de forma progressiva. És a dir, les rendes altes no reben res, les rendes baixes reben molt. Un dia vaig dedicar-me a fer un exercici i em sortia que em penso que érem, ara no recordo bé, hauria de girar l'article una altra vegada, em penso que era que si arribàvem a 100 euros la tonelada de CO2, les rendes altes quedaven en zero i les rendes baixes, el xec que li arribava era de 3.400 euros. Bueno, no està malament. I queda una tercera, que és la que a mi m'agrada més, perquè és més directa, que és rebaixar directament l'IVA, perquè no passi això que explico de la música i tot això. Si avui la taxa, la d'avui no, a 100 euros la tonelada, la reentrem al sistema, l'IVA pot baixar del 21% fins al 13%. Carai, és un salt gros, un salt gros. Si penalitzem ja tot el que no ens agrada, el que s'ha de penalitzar, que són les matèries primeres, això és posar un ordre important a l'economia. I em queda, penso que és l'última condició de la taxa de CO2, que és que hi hagi protecció de fronteres. Si no hi ha protecció de fronteres, deixem de fabricar aquí i fabriquem a fora. I ja està passant. A Espanya em sembla que importem el 6% del CO2 que produïm. Però és que Suïssa importa el 206%. Increïble. Per tant, Suïssa és l'exemple que ens ha de fer veure que no podem continuar, com estem fent ara, pujant la taxa de CO2 sense protegir les fronteres perquè ens farem mal. Ens vindrà tot de Xina. Que ells tot just comencen ara a introduir la taxa en el seu sistema, bastant a les bessones. Llavors estem parlant sobretot per poder fer tot això d'un canvi mental molt important. I global. I global, que també és... Sí, és una revolució. Sí, en el món, hem de fer coses nosaltres, però les que ha de fer el món també són igual de complexes, no? Perquè ara hi ha un desgavell impressionant entre les relacions entre blocs, no? Entre Europa i Estats Units, més o menys, aquestes relacions són, entre cometes, acceptables, es fan trampes mútues, però són trampes que es poden portar entre si, però les trampes que fa Xina, aquestes no es poden portar. I això, doncs, no sé com acabarà, però pinta malament. Pinta com a mínim guerra freda, com a mínim. Sí. Penseu que fa una setmana Japó va demanar als Estats Units que li portés barcos de guerra a l'àrea perquè ja tenen por. Ahir, si vau escoltar les notícies, amb els 100 anys del Partit Comunista Xinès, ja van dir Taiwan, van assenyalar Taiwan. Això comença a escalfar-se, això per un costat, no? Fa 2 setmanes, en Joe Biden va circular per aquí a Europa. En Joe Biden estava contra un gasoducte que s'està construint entre Rússia i Alemanya. L'estava bloquejant i va venir i va dir ja no insistiré més, fora, feu el que vulgueu, això no, per mi ja no és un conflicte, deixem-lo estar, perquè us necessito per una acció més important, que és fer front a Xina. Això s'està posant calent, s'està d'alguna manera embolicant. Us diré el que jo espero que passi, que no serà el que passarà, el que a mi m'agradaria. M'agradaria que hi hagués un altre Bretton Woods, un acord mundial d'intercanvi. Bretton Woods va ser l'acord que es va fer l'any 1945, pel qual aquí va intervenir molt l'equip negociador dels Estats Units i en Keynes, que era anglès. En Keynes va perdre en aquella negociació. Si hagués fet cas amb en Keynes, segurament avui no tindríem el problema que tenim. En fi, va perdre el pobre Keynes, 2 anys després va morir. Però ja va guanyar als Estats Units i aquell acord, malgrat que va guanyar als Estats Units, va ser bo, perquè aquell acord lligava el dòlar amb l'or i les altres monedes feien la relació amb el dòlar. Per tant, hi havia una cosa central que era fixa, que era l'or, no? I tots, directe o indirectament, estaven relacionats amb l'or. Què va passar? Que l'any 1971, amb la guerra de Vietnam, els Estats Units no tenia recursos, no li anava bé tenir la paritat amb l'or, va trencar la paritat i va començar a fer anar la màquina de fer bitllets, encara hi som, allà, que tots com bojos anar fent anar la màquina de fer bitllets. I el problema neix aquí. Aleshores, d'alguna manera, s'hauria de refer el que va dir Keynes, precisament.
Allò va portar 30 anys, se'n diuen els 30 anys gloriosos. O sigui, 30 anys de creixement a Europa i als Estats Units, que van des del 45 fins al 65. 30 anys on realment els guanys de productivitat van donar benestar a la població. Però a partir del 75 això es va trencar. Per culpa de Milton Friedman i tot aquest equip de neoliberals, i ara tocaria d'alguna manera tornar a repescar el que havia dit en Keynes en aquella negociació i imposar-ho. I què deia Keynes? Keynes deia, quan un país exporta més del que importa, el penalitzem. Quan un país importa més del que exporta, el penalitzem. És a dir, obligava a cada país a tenir un equilibri comercial amb l'exterior. I aquestes penalitzacions formaven part d'un altre sistema que ell en deia Bancor, que era una moneda universal, cistella de totes les altres monedes. Així, cap moneda podia fer trampa i aprofitar-se dels altres, com està passant ara, fent anar la màquina de fer bitllets, que el canvi va cap aquí, el canvi va cap allà. Això en Keynes l'any 45. El que passa és que això és molt després de la Segona Guerra Mundial, que va ser un No s'havia acabat. Encara no. Encara hi havia guerra amb Japó i es va fer Bretton Woods. Vull dir que ja era com la construcció d'un nou món És que, arrel d'una destrucció anterior. ni més ni menys. Per què es va poder fer? Perquè venien d'una destrossa terrible. No? Clar, allò obligava a tothom a fer bé els deures. Ara hauríem de fer el mateix. D'alguna manera hauríem d'admetre que el que tenim és una destrossa terrible. Però això costa molt de que... Això de l'emergència, que estem dient, costa molt de que calgui. Clar, llavors suposo que aquí torna a insistir en el tema de les institucions, no? Perquè tenim els governs, perquè sí són els que tenen el poder per poder fer canvis tan grans. Sí, però ja saps que els governs no actuen... Tenim un programa de democràcia, que són els 4 anys. 4 anys per un govern, és que no és res. Llavors, tot és a curt, no, mai res és allà. I aquestes coses quasi totes són totes allà. O sigui, un acord d'això com aquest de Bretton Woods és terriblement allà. Això no és una cosa que podem fer l'any que ve. És una cosa que s'ha d'anar fent. Recordo bé, no es diu, jo soc enginyer francès i d'alguna manera soc francòfil. Francès no m'agrada, però jo soc francòfil. El seu debat sí que m'agrada, el seu debat m'agrada, però francesos no, pobrets. Sí. França, com jo el segueixo molt de prop, l'any 2015, quan hi va haver la COP21, la ministra de Medi Ambient era la Ségolène Royal. Una senyora brillant, brillantíssima. Més que el seu home, que eren... com es deia? François Hollande. Era bastant més brillant ella que ell. Brillantíssima. I ella es va dedicar a preparar la cumbre del COP21 i es va passar tot un any voltant pel món, pactant amb tots els països per fer això. Un treball intensíssim i molt ben fet. I el resultat va ser un èxit impressionant de la COP21, que tot ara ens referim sempre a la COP21 de París, no? A l'acord de París. Però allò va ser fruit d'un intent terrible d'una ministra que no va parar i s'ho havia cregut, no? I el govern s'ho havia cregut i realment doncs, hauríem de tornar a trobar gent així. Hem de tenir la sort de trobar algun líder. Perdem la Merkel, que ja veurem el que ens costa aquesta perla, que és una senyora moderada d'alguna manera, que posava ordre, ja veurem què ens passa aquí. Si necessitem tenir la sort de que aparegui algun líder, com la Ségolène aquell dia fent de ministre, que lideri una cosa d'aquest estil. Igual tenim sort. I Europa? A Europa sí que pobreta... O estem tots massa pendents de l'Europa? Sí, jo diria que a Europa ens falta aquesta... No, a veure, que el líder pot sortir quan s'ho volia, És a dir, no té per què no sortir. El problema és que no el tenim. I pinta malament. Però, bueno, igual sortirà, no té per què no sortir. Mira, la Ségolène Royal doncs, va ser un encert, no? Sí. Vull que em parlis de la Garrotxa, perquè també en el llibre parles molt de la Garrotxa. Sí, és per demostrar això, és per demostrar... Sí, fixa't. Què s'està fent allà, no? Sí, jo abans de redactar el llibre, que havia llegit bastant, i tota la literatura que hi ha és negativista. És a dir, ens ensorrarem, col·lapsarà, decréixer, sempre va amb aquest to pessimista. No? Jo com a enginyer d'alguna manera necessitava aportar una solució, o
aportar una mica d'esperança, aportar una mica d'optimisme, no? O deixar anar solucions. Per això hi ha el capítol de la relatxa. En primer lloc perquè nosaltres diríem, podem demostrar que aquest camí és possible. No? Però hi ha més casos, I el que és més important és com es fan les coses en aquella comarca que és molt petita, 58.000 habitants. No? I allà descobreixes que part de l'èxit és una certa igualtat social, és a dir, no hi ha grans diferències ni entre empresaris ni treballadors, és a dir, hi ha bastanta igualtat. Hi ha una cosa que és molt important, que és una FP d'excel·lència, no des d'ara, sinó que des de fa 40 anys, per tant, ha anat aportant fornades i fornades de joves amb bona formació professional, però sobretot hi ha una cosa que és fantàstica, que és la col·laboració público-privada. Allà, canviï que canviï el color polític de la comarca, les coses continuen funcionant igual. I funcionen igual entre empresaris i polítics. I això és collonut. Això és collonut, perquè clar, la força que tens fent això és bestial. Us explicaré un exemple perquè ho entengueu. Hi ha molts llocs a Catalunya que no arriba la fibra òptica. Es queixen els de la part interior de Catalunya, tots es queixen, tot Lleida. I el Garrotxa també. Ens queixàvem. Llavors aquesta queixa, els empresaris de Garrotxa tenim una associació que es diu Euram Garrotxa, la van fer arribar al Consell Comarcal. No pot ser, tenim frenades les empreses perquè no hi ha fibra òptica i necessitem la fibra òptica per treballar, i el Consell Comarcal va anar a negociar amb Telefònica 2023 i una fortuna, i el Consell Comarcal va dir doncs ja ho faré jo. Va fer un projecte per estendre la fibra troncal entre tots els pobles, i van anar a veure els operadors locals de telefonia local i els va dir: vosaltres em fareu l'extensió de la troncal capilar fins a cada domicili i cada empresa? I van dir sí. Hi havia una empresa, ara n'hi ha dues de telefonia local, jo tinc aquí Girona Fibra de Besalú. O sigui, aquesta empresa, el primer que li va fer va ser nosaltres. Va venir i va dir: escolta, Joan, vols que et porti la fibra òptica? I collons, ja pots començar. En tira la fibra òptica, ens fa el desplegament per dintre tota la fàbrica, a tots els ordinadors de la fàbrica, que en tenim un pilot i mig, perquè és una fàbrica de procés i per tant tenim molta instrumentació. Ens canvia la telefonia de la fàbrica i ens agafa el mòbil i ens ha baixat la factura a la meitat. Això és fruit de... ja veieu, o sigui, el Consell Comarcal es va tirar a la piscina i va dir: jo tiro la principal. Vinga. I ens va pactar els preus. Va haver un acord entre tots, entre empreses petites, empreses consumidores. Això és genial. I és un exemple que s'hauria d'exportar, perquè fa que les coses siguin fàcils de resoldre. Sí, perquè a vegades... A vegades les solucions són més fàcils. Aquesta va ser terriblement fàcil. És a dir, Telefònica s'ha posat les mans al cap perquè diu: no, això està prohibit. Això ho dius tu, demostro. Clar, perquè han fet servir els seus pals, els seus tubos, han fet servir la seva infraestructura bàsica i ha perdut tots els clients, perquè ha perdut tots els clients. És genial, ho trobo genial. És un exemple que és molt clar, no? Però a dintre de la Garrotxa, doncs, com que és homogènia, és fàcil trobar aquestes col·laboracions, no? Un altre exemple és aquest, és interessant, el Garrotxa Domus. El Garrotxa Domus neix d'una història que és una mica llargueta, però que és molt maca. El Consell Comarcal, les dues oficines de promoció econòmica, la d'Olot i la de la comarca, es van fusionar. Allò que deien de la col·laboració, es van fusionar les dues oficines i van crear una oficina nova que es va dir Dinàmic. Aquesta oficina Dinàmic va muntar un dia un grup de treball que es deia Social Lab. I en aquell grup Social Lab la missió era trobar activitats perquè la gent que estava marginada pogués entrar al món laboral.
I allà teníem una empresa que anava conduint el grup, jo hi era. I també hi havia el meu amic, en Franco Mino, que es dedica a energies renovables. És un disruptor també. I aquella empresa que ens anava passant casos, per veure quin de nosaltres ens hi podíem agafar, ens va passar per davant un cas de Califòrnia, que es diu PACE, Property Assessment Clean Energy, que es dedicava, o sigui, aquest programa PACE de Califòrnia s'havia dedicat amb la crisi immobiliària d'allà a crear la solució perquè la gent pogués rehabilitar les seves cases i així donar feina als paletes, als fusters, als vidriers, als llauners, als electricistes, que era el que nosaltres volíem fer. I clar, quan vam veure això, vam dir, això, hem de fer això. Bueno, comencem el projecte i a Europa hi havia més gent que estava pensant en el mateix. Hi havia grups a França, grups a Itàlia, i van crear la Fundació Europeis. I la Fundació Europeis va triar Olot com a pilot d'Europa. Engeguen aquesta fundació aquí a Olot, demana una ajuda a Brussel·les, Horizon 2020, pum, i arriba el finançament. I comença a funcionar. I un èxit espantós. I això que va començar a Olot sol, es va estendre a la Garrotxa, ara ja s'estén a totes les comarques de Girona i esperem que d'aquí poc temps us arribi a vosaltres. I en què consisteix això? Consisteix en un grup tècnic, que és el que necessitem el finançament per sostenir aquest grup tècnic, que està a disposició dels propietaris dels habitatges. I visiten l'habitatge i diuen, mira, aquí estàs malament, això està mal aïllat, aquest tancament està malament, el teu sistema de calefacció és dolent, passen revista i li fan una proposta. Li diuen, hauries de refer això, hauries de fer allò, costarà més o menys tant. I aquí tens tot un ventall d'industrials que jo els tinc ja certificats, que tu els pots triar i que et faran la feina. El propietari tria l'industrial que li sembla bé, aquest grup l'ajuda a trobar el finançament, l'ajuda a fer la tramitació administrativa i quan s'ha acabat l'obra, avaluen l'obra i tots contents. És un èxit, perquè el principal problema que té la gent, hi ha molts casos que el problema, diríem, difícil de resoldre és el finançament, però allà, precisament, aquest problema no hi és. I el problema és el desconeixement de la gent, la malfiança que tenen en segons quins industrials, i això ho cobreix tot, t'ho resol tot. És un èxit espantós, un èxit brutal. I això, d'alguna manera, ens l'hem d'agafar com a exemple per resoldre el problema de l'habitatge a Catalunya. A Catalunya tenim 2 milions d'habitatges que hem de reformar. 2, És a dir, tot el que vam fer durant la bombolla immobiliària es va fer malament. Tenim 2 milions d'habitatges per reformar. I això, si posem números, són entre 30 i 40.000 milions d'euros. Una xifra astronòmica. No podem pensar que l'administració ho pugui suportar. No ens vindrà, no tindrà finançament ni d'Europa ni d'enlloc. No hi haurà 40.000 milions per resoldre això. Per tant, hem de trobar solucions intel·ligents. I el PACE aporta aquesta solució. El PACE diu el finançament l'hem de fer de forma que el teu estalvi energètic, el teu estalvi, sigui la quota que has de pagar pel finançament. Oi? Bingo! Tu mateix et pagues el finançament. Què passa? Que trobar avui figures de crèdit de 10.000 o 15.000 euros per 10 o 15 anys no les trobarem. Això és el que van resoldre els americans, allò que dèiem de la disrupció. Es van inventar una cosa que aquí encara no podem fer, que va ser dir, com que no trobem aquest finançament, i aquest finançament ha de venir del món privat, com assegurem el retorn d'aquest crèdit? I es van inventar que fos l'Ajuntament. De forma que l'Ajuntament, si un propietari no paga, aquell deute se'n va carregat a l'IDI. Per tant, és com una hipoteca. La figura acaba sent una hipoteca, està carregat sobre l'immoble. Per tant, no te n'escapes de pagar-lo. Tu o qui vingui. Aleshores,
problema que tenim és que això aquí a Espanya no és possible. S'ha de buscar, estan treballant, aquest grup està treballant tant al Congrés de Madrid com al Parlament de Catalunya per trobar una figura que s'assembli i que permeti fer això. Mentrestant ells van funcionant amb crèdits convencionals. I la Fundació té un fons per ajudar els que no acaben d'arribar, per ajudar-los a acabar d'arribar. Però això no té recorregut. La verdadera solució passa per l'ITA. Bé, doncs això que us explico, és fruit de la Garrotxa. Sembla estrany, com casualitats, hi ha moltes casualitats en aquest cas, però bé, les casualitats si no es busquen no es troben. És molt xulo el que dius, perquè és cert que tots els missatges respecte al canvi climàtic i les possibilitats reals de canviar sempre tot són molt terribles, no? Sí, que no hi ha exemples. Hi ha possibilitats. Mare de Déu. Hi ha possibilitats. És més fàcil del que ens sembla. El problema és que no ens ho creiem. Sí. I clar, i que creure-s'ho implica fer l'esforç de voler prescindir del teu confort, no? De fer un canvi. O d'un confort com tu l'havies entès fins llavors. Sí, perquè clar. no és allò... És així, clar. Jo puc mirar als anys 70, però els joves no. Sí. Mira, no hi troben res, pobrets. Jo sí. No sé si voleu fer aportacions més endavant, Sí, que és important, L'important és el debat. Clar. Ja us ho he dit. A mi el que em fa patir és el tema de Xina, perquè realment allò és un altre món. Ells van a un altre... Bé, no és equiparable aquí, no? Els nostres interessos, els nostres... És una altra Pensen completament diferent. Llavors... No podem predir el que ells pensaran. No. És terrible. És una altra... Llavors... És terrible. A la vegada experimenten molt, I experimenten també amb temes de sostenibilitat i ecològics. Hi ha regions que, per exemple, buscaven energia a partir de tots els excrements. Vull dir que hi ha ciutats que s'alimenten d'energia a partir de... Vull dir que ells fan molts... A la vegada investiguen molt i copien molt i... Sí, ells no s'aturen, van a tota pastilla. Van a tota velocitat. Sí, per això. I fins i tot, tens raó, i fins i tot amb la direcció correcta. Però també van a la incorrecta, Continuen encara posant en marxa centrals de carbó. No, clar, jo el que penso és que, bueno, el tema és que hi ha una urgència molt gran de temps. Aquesta és la primera. La segona, hi ha falta de voluntat política, falta de voluntat dels empresaris i de l'economia de canviar-la i també del tipus de vida que tenim, de consum, etc. I del model de mobilitat. O sigui, que en realitat, si no es pren molt en sèrio això, no arribem a temps. Per això hi ha l'emergència. O sigui, no és que siguin catastrofistes i que els altres diguin que hem de decréixer, que clar que hem de decréixer, perquè altres sectors del món han de créixer. Però nosaltres de créixer. Que hi ha activitat econòmica no vol dir créixer. El que dius tu de reparar i de refer... No es creix, en canvi no s'ha de construir més vivendes. No, el que s'ha de fer és potser... És així. Posar-les bé, no? Reparar-les... Fixeu-vos, això no li agradarà a ell. No sé. Aquesta discussió que hi ha a l'aeroport de Barcelona, jo ni m'hi he posat, perquè jo ja sé que no té sentit. És a dir, si us acabo de dir que desapareixerà el low cost, per què collons estem ampliant l'aeroport de Barcelona? No té sentit, no té cap sentit. Ampliar per què? Si estem dient que baixarem els vols. No té cap sentit. Decreixem, fem el que fem, decreixerem. Clar, que hem de decréixer. El problema que hi ha... Canviar la mobilitat i anar més amunt. El problema que hi ha és que la paraula de créixer posa molt nerviós el sistema econòmic. Però molt, No volen ni sentir parlar de la paraula perquè els posa nerviosos. Ja es bloquegen i ja no tiren més endavant. Ja, però és que pots donar-li la volta, no? Bueno, buscar qualitat de vida, o sigui, la idea del buen vivir que tenen a Latinoamèrica i no, també aquí la bona vida, vull dir, podria ser, no? Buscar la gratificació de viure d'una altra manera. Que tinguis més temps lliure, que tinguis més capacitat de fer coses, etc. És això que ve. I això, no? I ser més feliç i relacionar-te millor amb la gent, i no estar tan estressat. Hi ha moltes coses que poden ser millors, sense consumir tant. Però és curiós perquè amb en Ramon Aymarí, quan va venir, vam parlar de que després de la pandèmia, després de tot això que ens havíem passat, tancats, a veure si semblava que haguéssim fet algun canvi, no? O haguéssim après alguna cosa. I al contrari, o sigui, al molt poc temps és molt pitjor que abans, no? Llavors, és una cosa tan mental, no? Tant que tu has de creure i que... Clar, perquè... I amb hàbits nous. Com ja he dit, però clar, abans als anys 70, però no cal anar als 70, per les edats, els teus pares i els teus avis. Clar. Avui, l'home a la lluna.
la televisió, el color, eren coses Nosaltres no a 5 teníem anys vista, plàstic, ara quan és era coses petita, a 10 anys vista. Sí. O 10 anys vista, com has dit tu, o fiquem i ho fem ja. Sí, o no va. Clar, això no pot ser. I clar, a Xina, esclar, escolta, a veure, Xina dirà, tu ets ric i jo tinc que ser pobre? No, jo sí, no ho preguntem. No, Xina ja té la manera. Xina ja és ric. Xina ja és ric. I clar, en certs llocs, Sí, home. està molt bé, però té la manera. Si l'agafem com a conjunt, Home, com a conjunt sí, però... ja és ric. Ah, va, també. Però clar, és greu, no? Perquè amb el tema del debat, per exemple, de l'aeroport, no? De la nova pista, és que clar, us estan creient. Vull dir, poden parlar molt d'emergència climàtica, i estem parlant de quina transició estem parlant a Catalunya, és que no ho puc entendre jo. I de quin tipus de turisme estem parlant, i etcètera, jo és que no ho entenc. Això és el que venia fins ara. Clar, és al·lucinant. No, per cert, amb el CO2 encara hi ha la quota que la paga el país veí per poder continuar consumint, o ja s'ha tancat i Espanya paga? Perquè amb l'acord de Kyoto diu, ho pots fer fins a 10, però bueno, si fas 20 i li pagues i li fas el 10 a Nigèria que no fa res, ja ho pots fer. Sí, Però clar, si dius que maco, sí. no? No, no, és així, és És així. això és l'any, No, no, és així. mucho, però com jo faig 10 i puc fer les 5 coses que és que tu te pago, De fet, i ara, hòstia, endavant. de fet és molt complex. No, o som tots nosaltres que ens hi fiquem, De fet és molt complex, és carregar de la cosa. perquè fixa't, ara et diré 3 casos. Perquè això que parlo. Brasil, amb la deforestació de l'Amazones, Congo, amb la deforestació del Congo, i Indonèsia amb la segona deforestació. Ells 3 et diuen, bé, jo he de desenvolupar la meva economia, tu ja ho has fet abans. Tu ja t'has carregat tots els boscos d'Europa. Què em vens a explicar-me ara? Amb la qual tornem a estar davant d'un paradigma que hem de dir, guaita, frena i jo compenso. És que hi ha una altra solució. Hi ha una altra solució. I el mateix hem de dir Congo, a Indonèsia no li podem dir perquè ja ho ha fet. O sigui, ja quasi havia rebentat, no? Amb l'Ola Palma. Però en Brasil i el Congo, això ens entenem. I això, el problema que tenim a Brasil es diu Bolsonaro. Negociar una cosa amb aquest senyor sembla impossible, no? Però bueno, ja canviarà, no? Si vol que vingui, doncs possiblement podrem negociar, no? I Congo... És un problema greu. Però les principals empreses extractives de tot això són d'aquí. No són xines, ja. Clar, O tot són xines. Són xineses, ja. també són xineses. Són xineses, Però ja. nosaltres Extractives, hem les extractives i de recursos, de matèries Sí, primeres. per exemple, de soja o del Congo de minerals. Aquí el pes del món financer ha anat augmentant en el PIB, és el que diu el Joan, que a partir dels 70s, de fet, les trampes aquestes que fem al solitari, els que són els comptables que calculen el PIB, decideixen també què entra i què no entra al PIB. I a finals dels 70s decideix pujar tot el món financer que no es considerava dins el PIB. Perquè, de fet, hi ha com 2 tipus d'activitat, l'activitat que genera valor i l'activitat que el que fa és extreure renta. El món financer només es treu renta. Però al final el que t'està captant amb els interessos, No crec el que t'estan no hi fent ha és res extraient real. renta d'aquest que ha creat valor i jo me quedo un tant per cent. Però això està en el PIB i cada vegada el pes és més gran. Fixeu-vos que un dia a Espanya es va modificar el PIB per posar-hi la droga. I jo diria que la corrupció també està dintre el PIB. Hi ha moltes coses d'aquestes. Per exemple, les feines domèstiques no estan al PIB. Això, No, increïble, és no, increïble. clar. I això que diu, la Cuidado. contaminació suma PIB, perquè la feina de netejar Torna a sumar. suma. Suma. Amb el tèxtil, per exemple, que és el cas potser que conec, no fa massa, és un informe, no recordo les dades, però ha passat des dels anys 70, de cada 4 prendes, 3 es fabricaven aquí i una era d'importació, i ara s'ha invertit, 3 són d'importació. Però, encara és més bèstia, de cada 3 prendes que s'importen, una es ven a preus normals, una es ven d'oferta i una es crema, s'incinera. Sí, Una es literalment, una es crema. I això? Perquè importen, sobretot les grans, H&M, C&A, Inditex, tots aquests, importen unes borrades de prendes Sí. que posen a les botigues que no es venen i acaben cremant amb el que en diuen valorització energètica, que és un eufemisme per dir considera. Cremades, es porten i s'incineren. No temporades. H&M tenia per valor una de cada 3. Una cada 3 acaba cremada. I Amazon? H&M tenia 9.000 milions d'euros en estocs a magatzems a Europa, 9.000 milions d'euros, doncs van cremar. Ostres, jo sí que trobo.
A França ho han prohibit per llei. És d'imbècil. A França està prohibit. No es pot incinerar roba nova per estrenar. Prohibit. Aquí han dit que ho prohibiran. Aquí no, aquí sí que es pot fer. Jo sé, per empreses... Ben trempats. Desigual, per exemple, a Mataró incinerava roba nova per estrenar. Bueno, és com... No la venien, la cremaven. La cremaven perquè no anés en mercats i més d'això. Clar, i que han de posar cosa nova, treure... Quines les emissions de CO2 de fabricar-ho a Xina, portar-ho en contenidors i cremar-ho? Sí, i Amazon diu que tot el que tornen, la gent li torna. Ho llença també. Ah, sí? Sí, l'altre dia sortia al diari. Que tota la quantitat de material que la gent torna perquè no li agrada, no ho tornen sinó que ho llencen, prefereixen llençar, que suposo que els costa més que tornar-ho al contenidor. O fer les dades de reciclatge. Però eren molts diners, eren 600. Ho has llegit o no? No, tot això és perquè no hi ha els costos externs que toquen. És a dir, tot això Sí que sortia. ja no s'ha posat el cost de cremar. A Alemanya recicla, em sembla que el 75-78% del tèxtil. Alemanya el 70 i pico. Itàlia un 25%. França un 11-12%. A Espanya no es publiquen dades. Però no sabem res. No se sabe. Aquí no sabem. Bueno, Podem calcular-ho a ulls. calcula'l. Deia que com que ara ja estem, allò deia, mira el que passa. Vosaltres esteu a PIMEC. És a dir, en el fons estem parlant d'empreses. Jo perquè els ciutadans, com a ciutadans, ja fem, ja reciclem, separem, Clar, nosaltres estem d'acord. canviem el que se'ns demana. Alguns sí, alguns no. Alguns, Això... Un moment, jo el que volia dir és que el paper de les empreses és molt important. Això, per exemple, que explicaves de poder canviar les fórmules de societat anònima cap a un altre tipus de fórmula, això és molt important. I després hi ha la premsa, que no en tenim, que ens l'estem carregant, perquè ja quasi no tenim premsa i estem patint aquí les conseqüències del que està passant. Però que si no és a través de la premsa, però en i les empreses, a través de les seves organitzacions, també no són capaces. Però fixa't, ell calcula el CO2 del que fabrica. Jo també. Avui hem descobert que és el mateix, fem anar el mateix, com es diu? La mateixa ISO, el mateix estàndard, sí. Ara li donaré una pista amb ell. Als comptes d'aquest any, nosaltres hi hem posat l'índex CO2 dividit per valor afegit. O sigui que el pròxim any ho has de fer. Les de memòria de l'any que ve i has de posar la divisió entre el CO2, com que ja el calcules, i el valor afegit de la teva empresa. I això és un índex que ens defineix bé i que ens permet comparar entre empreses fins i tot de sectors diferents. Ell és el president de la Comissió d'Energia PIMEC i jo estic a la Comissió de Sostenibilitat. No sé, el president, soc vocal. Però, aviam, sí, però el que dius, jo crec que una cosa retroalimenta l'altra. És a dir, les empreses, hi haurà el tant per cent d'empreses que siguin responsables amb aquest tema. Jo ho intento fins on puc. Quan després vaig al mercat, també em pregunto quants consumidors responsables tinc. Això és el que jo... Perquè jo quan intento vendre els meus productes, per exemple, jo he estat fent mascaretes, les meves mascaretes són més cares que les altres. Ara, tinc la petjada carbònica, ho té ell, 98% menor que les de la competència, que venen de Xina, que venen de no sé on. He venut les que he venut, Vull dir, tampoc... Jo les he posat al mercat, però, esclar, energia renovable, fetes de materials reciclats, fetes de rei. Tot això passa perquè... Després hi ha la legislació, perdó. O sigui, una cosa retroalimenta l'altra. La legislació obliga l'empresa. Si està al mercat, el consumidor ho compra. Si el consumidor ho compra, l'empresa. I és una roda que hem d'anar retroalimentant. Sí, és el que volia dir. Comença amb nosaltres. És a dir, a part de la qüestió general, jo crec que també hi ha d'haver més consciència, no?, de la població de què consumeix i què implica el que consumeix, no? Els hàbits que té, perquè ara, per exemple, deia tot del Covid, jo a Barcelona em quedo esparverada, perquè jo penso que hi ha més mobilitat que abans, la tira de camionetes amunt i avall d'Amazon, perquè la gent compra molt més, per exemple, per internet que abans. Jo me quedo esparverada. I quan dius que reciclen, a veure, al meu barri fem el porta-a-porta, a Sarrià. Tu no saps les queixes que hi ha de gent que no està disposada. I acabarem tots amb Hem pujat de 30 i pico a 60 de reciclatge bé per fer porta-a-porta. Però la gent que es queixa... I ells deixant-ho malament per nassos. Però hi ha partits polítics en Això que contra. esteu dient tots plegats és perquè ens falta relat. És a dir, Es falta? relat. Aquesta consciència, això s'explica fent pedagogia, Per això pedagogia. tenen que estar els medis de comunicació d'acord i també voluntat política de fer-ho. Ha de començar amb nosaltres, perquè al final jo també soc consumidor, no només soc Clar. empresari. Clar. Llavors és Però un això tema fa d'anar temps, fent... no? El que passa que és veritat que
hem d'anar molt ràpid i em temo que no anirem prou ràpid. Jo ho veig Però negre. nosaltres vam publicar el 96 un llibre que es deia Rebelión en la tienda, que era això, opciones de consumo, opciones ètiques de consum, i es deia així, era italià, era una traducció italiana, i era un llibre fantàstic. Imagina't si fa anys que estan parlant del tema. I lent va, la cosa va lenta, Quan has parlat del món educatiu, explicaré un exemple de Ganet que conec, la meva dona és professora d'allà a l'institut, i ell es va encarregar d'organitzar els intercanvis. Sí, Intercanvis amb Xina, amb Alemanya, organitzaven un intercanvi amb un institut de Berlín. Els estudiants d'aquí el que els preocupava era anar a una ciutat xula, a Berlín, a un lloc perquè ambient, tal, ja està. Quan havien de venir els de Berlín, els van dir com ho havien de fer per venir en tren, que es negaven a venir en avió, i com havien de fer-ho per compensar la petjada de carboni. I em va trucar la meva dona i em va dir: escolta, pots venir a l'institut perquè els nois de Berlín es neguen a venir fins aquí a fer l'intercanvi si no compensen la petjada. Sí, increïble. Impressionant. Escolta, i ara a Barcelona, que hi havia la proposta de que a les petites distàncies es hagués d'anar en tren, el merder que hi ha hagut. Aquí vam anar, evidentment, a Berlín amb avió. Però també Allà vam venir en tren. hi ha un nivell d'infraestructures Des de Berlín. allà i aquí que no és Sí. el mateix. Perquè, a veure, aquí a vegades agafar el tren és una No, aventura. però és igual, és el concepte. Sí, però Home, de Berlín a Canet. Els que es mouen a alhora. Barcelona Però la anar ciutat a venir. interior no. Problemes de La concepte. ciutat funciona molt bé el públic, a Barcelona, per exemple, i en canvi molta gent segueix anant en cotxe. Coneixeu tots en Kilian Jornet, no? Sí. Kilian Jornet O en moto. l'any passat va dir: jo no faré més petjada cada any que 3 tonelades de CO2. Punt, no pot problema. Ja està. No hi ha gent que Ha ja ho anat fa. a Nepal i ja no viatja més. Se'ls ha consumit. I això és el que hauríem de fer tots. Sí. Amb el temps. És un corredor de muntanya. Amb el temps. No tardarem gaire. Tant. Que el mòbil ens dirà el que portem acumulat cada any de CO2. No tardarem gaire, N'estic No convençut. sé massa difícil, una No. aplicació... No tardarem gaire. Si aquest sap cada dia el que camino, és que ho pot saber tot, quasi bé, no? I aquest quasi ho sap tot. Per tant, per aquí van els tirs. És a dir, cada un... Algun francès havia proposat tenir una targeta de CO2. I per tant, la targeta es va consumir, i arriba un dia que ja no en tens. Ja no pots consumir més, no? Ja no en tens i no Que és un pots. fan que li ha jornat 3 tonelades. S'ha acabat. I hem acabat, no? Estaria bé, això. Bé, per aquí ve els temps. Però aquesta consciència, hosti, costa molt. I vosaltres, Molta pedagogia, molta com a pedagogia. empresaris que sou, per exemple, el tema del envasat, no? No podríem penalitzar, o sigui, desgravar els que envasen poc bé, d'una manera adequada, i els que no envasen bé, doncs que tindrà una penalització fiscal, una taxa fiscal, que encarís, però que no encarís el consumidor. Però és que al final jo crec que molt sovint acaba encarint el consumidor. Clar, bueno, però seria més car i no el compraran, compraran un altre. No. Compraran un altre. Us parlo per experiència pròpia. Nosaltres, això... Sí, això ja m'ho has explicat. No, això no ho embalem en plàstic, No, en paper. en cartró. És el doble de car el cartró Que la plàstic. que el plàstic. Sí. Però el preu final continua sent el mateix, perquè nosaltres podem reduir per altres qüestions. Vosaltres tenia que tenir, no sé, una bonificació fiscal, jo què sé, No, per fer-ho així. no, sí, no, home. jo ja em dono per satisfet que el comprador ho valori, però el problema és que el comprador no ho valora. No és només això, sinó que fins i tot les grans superfícies no volen fer el pas, que és molt gruixut això, Clar, per això. És El a dir, mateix preu. No, és que no volen. No volen. Perquè és tan disruptor, tan diferent, És tan diferent. que no volen fins que algun dia doncs, hi hagi alguna cosa que els obligui, no? Bueno, ara el bon preu ja venen... No. No, Sí, el venen en paper. Sí. En paper, sí. Jo compro. Sí, però a bon preu, la nostra visió de cartró no ha volgut saber res. Perquè és cartró, perquè és una caixa. Ah, Ara no és prou atractiu. Però jo crec que no de reduir Doncs mira, doncs tampoc. Doncs això ens va dir. És que no es veu el seu interior. Saps què van fer? La caixa amb la foto del seu interior. no l'he vist mai, aquesta caixa. No, aquesta caixa la pots trobar a l'Espar, suposo. Doncs no hi va haver manera. A on? A l'Espar. A No hi va haver l'Espar. manera. És curiós, no? Bueno, Però és que si no es mouen segons quines peces costa molt després. No, i aquesta peça, pensa que jo vaig anar amb en Joan Font i dir-li, tu, que aquella no vol... Diu, vale, ja li passo. No es va moure. Sí que no. En fi, és més complexa, És més complexa. Fins que no siguem capaços de muntar aquesta pedagogia i aquest concepte, que ell i jo el tenim molt clar perquè estem treballant això ja, és molt difícil. Però ja arribarà, Ja arribarà. Bueno,
mica impacient, sincerament. Home, nosaltres també volem que vagi més ràpid, perquè, esclar, nosaltres també volem que vagi més ràpid perquè ens afavoreix. Clar. O sigui, ni que sigui per guanyar més diners, és a dir, ens afavoreix. I teniu incidència a la PIMEC amb el vostre plantejament? Aquest llibre, l'Antonio Cañete, que és el president, ell diu que ha de ser el llibre blanc d'energia de PIMEC. Ell ho diu. De fet, el vol regalar. Sé que em vol fer una compra i per regalar-ne I amb perquè l'editorial circuli. ens hem pensat de fer una portada, diríem, ad hoc. Ja. Però bueno, sí, se l'està llegint i li agrada molt. Fa molts anys que ens coneixem i ell ja sabia com pensava jo i tot això més o menys, aquest relat ja el coneixia, amb tanta profunditat no, però d'alguna manera ell està disposat a que sigui el pal de paller de Més que la gent l'energia vulgui. des de PIMEC. No us he dit una cosa, us he explicat lo de Garrotxa d'Ombros, ¿vale? Allò dels habitatges. Bé, doncs ara estem intentant, des de PIMEC, si aquest mateix grup el podem fer més gros i també incluir les pimes a dintre. O sigui, no només fer els habitatges, sinó també fer comerços i petites empreses. Ens sembla que és una sinergia important i amb això estem. A veure si ens en sortim. Això seria genial. És a dir, que ja agafaríem tot un conjunt important d'accions que... Bé, per aquí... I que també funcioni el contagi, no? O aquesta Sí. cosa, ostres, si ells ho fan, funciona, doncs també llavors... Vull dir, la taca d'oli, això... Ara t'explico una cosa que t'agradarà. Ara t'explico una cosa que t'agradarà. Amb aquesta he explicat jo que hi havia una persona que es diu Franco Mino, que treballem molt junts, amb energies renovables i jo, que és un altre costat. Per tant, ell amb quilowatts hora i jo amb megawatts hora, un dia arran d'una ponència que feia al Palau Macaya, ell també hi va venir, ell té la seva enginyeria se'n diu Espai Zero, perquè no consumeix energia, és a dir, tot és renovable, 100%. I jo ja li vaig dir, mira, jo no sé quants anys tardaré, però jo també faré un zero. I arran d'allà, d'aquell dia, ens vam inventar una figura que en diguem la locomotora energètica.com, per la qual 5 empreses ens donem d'alta en la locomotora, fem de tracció, exposem com ho fem per fer aquest camí i invitem els altres a fer això. Perquè suposo que hi ha moltes coses que és per desconeixença, per Sí. mandra, per ara invertir en això... Com ho faig? El dia a dia també és difícil d'un empresari. Sí. De la gestió. No, però més aviat són aquestes coses. No són excuses, això. Les excuses és no donar el valor que toca, no haver-hi pensat, no saber com resoldre-ho. Tot això té molt pes, això, amb les decisions. I en una comarca on tothom més o menys pensa semblant, tot això és més fàcil. I són aquestes coses, mandra, desconeixement, no sé com fer-ho, no sé si això, no sé quina cosa podria fer jo per... Llavors et quedes aquí, no, les portes i ja... Però clar, per tirar endavant de la locomotora aquesta, necessitem anar a visitar una a una totes les empreses i això és una feinada. No hem començat pel llibre i després farem la resta. Però bé, fixeu-vos, jo tinc 67 anys. Jo arribo al final de la meva etapa professional, no? I per tant, jo em puc dedicar a això. Sí. Puc fer-me activista, no? Per tant, doncs, ja ho soc. Està superbé. Doncs, això tu encara et queda molta feina. Queda molta feina. Gràcies. Però bueno, el llibre és molt xulo. És una mica, és molt dens. Hi ha molts conceptes, moltes coses, molts números, però feia falta, diríem, per posar ordre en el debat. És que amb en Ramon també vam quedar, no?, aquesta idea, que és que hi ha moltes coses, però hi ha pocs llibres, no?, que t'ho posi un darrere d'un altre i t'ho expliqui tot bé, no? Sí, quasi és un llibre de consulta. Sí. No sé què, a veure què diu. Sí. No, està molt bé perquè hi ha moltes dades i moltes propostes, no? Unes propostes factibles. Però això fa que no sigui fàcil de llegir. L'altre llibre, el del 2013, el 2013, recordo una anècdota increïble. Jo sóc molt amic d'en Toni Puigverd,
vam fer cou junts. I venia a caminar a mi a la vall de Camprodon. I li vaig dir, mira, aquí tens l'esborrany del llibre. I comença, i a la primera gràfica, ja es va bloquejar. I jo no ho veig, això, saps? Jo remeno gràfics tot el dia. El primer gràfic ja se'm va parar. Clar, era un gràfic que tenia dos escales, entens? Que ja no sabia interpretar. Per això sé que, bueno, i la meva dona, quan cada dissabte faig l'article, el llegeix i veu números i et diu, ui, avui ja no és per mi. Sí, només perquè veu números, Vull dir que això passa, és a dir, la gent s'espanta quan hi ha molts números i quan hi ha moltes gràfiques i ja en soc conscient, Però si un enginyer no pot fer números, pleguem. Però a vegades els números et donen una visió ràpida. I sobretot per mi els gràfics. El gràfic dona l'evolució, dona com... Pues aquells són més complicats perquè són, bueno... El tema de l'energia és Però sí, complicat. hi ha una mica part del llibre de consulta, perquè ja sé que li costa llegir així de tirón, També explico a la gent que agafi els 4 primers capítols i els 3 últims, i es deixi el del mig. És que allà tenen els números. Bueno, també funciona, perquè de fet ja ho he fet així, És a dir, com que jo veia que es anava fent dens, doncs ui, al final deixar anar una mica de corda, que no sigui tan dens, I les conclusions, l'últim capítol, de fet, com que hi ha negretes per facilitar això, perquè és dens, hi ha bastantes parts amb negretes, per fer les conclusions vaig fer una cosa curiosa, vaig agafar tota la negreta i la vaig posar, pum, tota junta, i després vaig dir, a veure què trio d'aquí, i com, perquè d'alguna manera era tot el de dintre, doncs, doncs, això és tot. Moltes gràcies, la veritat és que la gent molt, vull dir que encara que és dens, la veritat és que és molt interessant. Però l'important és que fem tots el debat perquè hem de crear aquesta pedagogia que estem És que és un dient. debat que s'ha de seguir. Que hem de fer. Això dels francesos que van fer aquest debat, això no us ho he explicat. Va, que és interessant això. Quan va haver-hi les milles grogues, que va durar un any, allò, Macron, molt hàbil, va dir jo negociaré amb vosaltres. I com ho va fer? Va crear la Convenció Climàtica, la Convenció Ciutadana pel Clima. I per fer-ho va fer una cosa que m'he tret el barret no sé quantes vegades. Van escollir 150 francesos representatius de la societat, que és molt difícil, Gent gran, gent jove, gent amb estudis, gent sense estudis, dones, homes, la mateixa proporció, diríem, de la societat, i tot això amb el territori, és a dir, representació de tot el territori. Allò és molt difícil, Bueno, van triar 150 persones i les van tenir 7 caps de setmanes a París. No van ser consecutius, a més va haver la pandèmia i allò es va allargar. 4 milions d'euros. I els hi van posar el que ells demanessin. És a dir, l'especialista que demanessin, el científic que demanessin, fins i tot van fer anar amb Macron allà. De fet, aquesta modificació de la Constitució surt d'aquest grup, però qui li va donar en aquest grup va ser Nicolas Hulot, que Nicolas Hulot havia sigut el ministre de Medi Ambient que li va dimitir amb Macron. Bé, total, aquests 150 tios 150 persones generen 150 propostes. I en Macron els diu, feu-me l'escrit parlamentari perquè si us ho han d'interpretar els diputats us ho giraran tot. És a dir, poseu-m'hi totes les comes i tots els punts perquè no us ho puguin girar. Amb el format parlamentari perquè us ho puguin... Jo recordo, vaig pensar, hosti, que bo això. La idea és molt bona. Molt bona. Ara, si dius que 150 persones van fer 150 idees, i si ho fessin tindríem 300 idees, 400. No ho sé, però fixa't, el que us volia explicar, per això us volia explicar això. Perquè aquelles 50 persones, quan anaven a casa seva, els mitjans locals, els anaven a veure. I allò va fer que aquell debat fos per tot el país. Va ser una potència, allò,
una potència en pedagogia i en debat nacional impressionant. Aquí diuen que ho volen fer, tant a Madrid com aquí a Barcelona diuen que ho volen fer. És a dir, jo dubto que tinguem el nivell organitzatiu, intel·lectual i fins i tot econòmic per fer una cosa d'aquest nivell. Vaig quedar, jo m'he patejat tots els vídeos. Jo el seguia cada cap de setmana, mira, avui tenim convenció, hola, vinga, vídeo. Seguia la convenció i m'ho vaig passar pipa. Aquí hi ha moltes propostes que venen d'allà, sobretot les conductuals, per exemple, prohibir la programació, com es diu això? L'obsolescència programada. Clar, Ells l'han fet, aquesta proposta. és una altra. Jo l'he posat aquí. Per exemple, prohibir anuncis de cotxes de combustió interna. Ells l'han fet a punt, jo l'he posat. Hi ha d'altres que són meves, però n'hi ha algunes que són tretes d'allà i ho vaig trobar genial, i ho vaig passar pipa. Perquè el debat era molt bo, molt bo. És a dir, fixa't el que costa amb una persona que no sap ni papa del tema, res, no té res, no sap res, que de cop i volta hagi de fer, diríem, propostes perquè es voti al Parlament. Hòstia, és collonut això, És que és dur, Va molt bé perquè li dona... És dur, Sí, però a la vegada S'ha de fer deu molt- activar molt a la gent. S'ha de fer molt bé el debat, Clar. Sí, perquè no està lluny. I a més és una dona, cosa- empodera també la gent. Pues clar. Si particip, no, de la seva I lo bo- realitat. Aquest grup, imagina't, si era Imagina't representatiu. aquesta gent. No, i la lo força bo que és, tenia. Una que era electricista o és igual, més igual, el que es fos, no? i lo bo era que quan arribava al seu poble se sentia representat de tots aquells. I començava a pensar coses que no es plantejaven molt bé, no? Que, bueno, sí, tenia una opinió Llavors- interessant, Molt bé, molt bé. Aquí diuen que ho volen fer, però ja us dic que... Aquí d'entrada ja agafaran amics i col·legues, Bueno, això, exacte. No, home, Ja, no fer, per exemple, aquesta distribució de 150 persones Faci bé. tan representativa. Les coses. Entre les grans ciutats, les zones rurals, la mateixa volta que Hi havia gent de Nova Caledònia, també. de l'altre costat. O sigui, quan ho vaig trobar d'un al·lucinant, em va agradar molt, perquè allò sí que era autèntica democràcia. O sigui, vaig veure que allò sí que era representatiu del país. Està molt bé. I la gent que els hi portaven, tenien els especialistes, molt nivell, molt bé, molt pedagògic, perquè clar, hi havia gent que tenia el nivell que tenia, i per tant ho havien d'entendre, no? I no és fàcil. És que ells s'ho creuen molt també, no? El seu producte, la seva... No? Per ells és molt important. També explicaves a l'inici que probablement un dels problemes que tenim és que la gent bona que en diem fuig de la política. Sí, Perquè la això és terrible, política és molt terrible. És que els propis polítics no t'ho recomanen. Jo Jo com arribo a un punt que fa uns anys, quan a la meva... És que és una feina, bueno, dediques energia al voltant negatiu. Jo m'ho vaig plantejar quan el moment que l'empresa més o menys anava rodant i vaig dir vull fer alguna cosa. I vaig pensar, el món associatiu, el món de la política, no sé què. I dinant a Palamós amb un amic de l'òrbit del Puigdemont, de Girona, i em va dir, ni se t'ocorreixi. Està dins el partit, Llavors no dins el partit. Em va dir, ni se t'ocorreixi. Dic, home, però no. Jo m'hi vaig posar amb bona voluntat i tal. No t'hi posis. Coneixes en Joan Mora? Sí, És amic meu. sí, home que no. És el cap. 4 anys, i va fer molt bé de sortir, Va fer molt bé de sortir, S'hagués carregat la família, Però és necessari la política per treballar. Totalment, Com es organitza? totalment, És però que, clar, es crema la gent. És el gran problema aquest. Cremes per les Crema per la lluites manera... internes i les... És caïnita, A més, Bueno, i ara amb tot el de les xarxes encara pitjor. Sí, Bueno, això ho ha empitjorat, sí. Sí, ho hem pitjorat. és perquè no es discuteix de conviccions i a fons, sinó és això del cortoplatisme aquest. Això de... I de posar el dit a la nafra de l'altre. Per això em vaig posar primer Està bé. i he estat en taules representant en aquest cas a les pimes, en què hi ha hagut partits polítics i s'han proposat coses un partit Sí. que era bo i després a fora els dic, però per què heu votat en contra si era bo? Diu, no, si ho sabem que era bo. Dic, i per què heu votat en contra? Diu, Perquè perquè els posava altres. aquest partit. Home, no. Per favor. Per això és penso poc primer, constructiu. si m'agrada m'agrada, si no m'agrada no m'agrada. Sí. I no tinc aquesta... A mi sovint, en xerrades així, em diuen hòstia, tu t'hauries de fer conseller. No, ja faig més feina fent això. No, millor, tu segueix No, com... és veritat. Perquè un dia fa molts anys, en Manel Nadal, que era secretari d'Obres Públiques, de mobilitat. I un dia me'l trobo pel carrer
xerrant, i dic, però tu quan penses? M'ha dit, no puc pensar. L'agenda no et deixa pensar, l'agenda t'arrossega. Dic, tinc altra gent que pensa per mi, collons. I els hi fan informes. els passen informes. Bestial, això. És a dir, que el polític no pugui tenir un moment de reflexió i que permanentment estigui arrossegat per l'agenda. Bueno, i també perquè és la presència és molt important i molt personal, Sí, per no? això. I tindria que ser més equips. Per què té que anar un alcalde, una Sí, alcaldessa? a inaugurar-ho tot. Un president, no, que vagi altra gent, vull dir, és igual, és resoldre coses, no té per què anar sempre la mateixa persona. És complicat, això. És complicat perquè, Sí. fixa't, La gent li agrada, no? Que no, vingui però, aquell. llavors, és complicat perquè hi havia una persona que ho feia completament diferent, que era en Pujol. Jo no l'havia votat mai, però reconec que aquell estil de lideratge era brutal. Però què li passava? Cada dissabte i cada diumenge amb l'helicòpter cap aquí, cap allà, Cap aquí, cap allà. Tots. Hosti, això és increïble. Ell parlava amb tots els pagesos, amb tots els comerciants, amb tots els hotelers, amb tots els industrials. Hòstia, ho sabia tot, i no només sabia tot, sinó que ell donava aquesta proximitat que necessita el ciutadà, no? El Maragall. Però no ho va fer tant. Clar, és que això, el que feia Perquè Pujol... fins i tot anava a dormir a casa. Bueno, va anar una època, Sí. va anar als barris. Sí. Jo era Però- brutal. Jo reconec que era Però brutal. la política ha de ser més col·lectiva, no? Més Sí, d'equips. però No té clar. per què ser una persona. No? Aquesta Bueno, cosa aquí de hem tingut molts imatge. lideratges, ho hem personalitzat molt aquí. Sí, Molt, sí, massa. sí. Massa, no pot ser. La figura aquí A del més és president, inhumà, sí. és pel polític I tant que és inhumà, del tot. És totalment inhumà, Del tot, és que no del es pot tot. viure així. Que no segur que no es Del podem tot, fer mira, res de fer. sí, és tan inhumà que a en Pujol se li ha colat tot aquest problema de la família. És que, mira, sí, és a dir, jo quasi estic convençut que ell no ho va promoure, Bueno, que però no va va voler deixar- veure, perquè no sé què, que no sé quantos, Però no? no, però No, és igual, no sé com... Posem que no ho promou, però ho va deixar. Bueno, Però bueno, però vull dir que Tenir el sí, capo. sí que és cert de que això... Va deixar. Sí, això, ho va deixar molt bé. sí. Però bueno, en fi, molt bé, nois. Hem après molt, ha anat molt bé. Jo m'ho he agafat més com una conferència, que està molt bé, ara ja sé el llibre on està. Bueno, era una conferència. No perquè allò de dir, fem un debat, bueno, esclar, nosaltres dintre de tot, però com tenim totes les línies, totes les normes i tal. I en resum, jo soc molt pessimista, m'encanta que hi hagi gent que sigui més positiva. Bueno, No, el que està bé és que es facin coses. Sí, sí, Però perquè s'ha de fer. comencem per les qüestions neoliberals i les qüestions de les petites empreses o grups polítics que manen aquí o a Madrid, doncs igual, o a tal igual. Jo veig que tot això és l'ideal, el que ha exposat és l'ideal. Ara, d'arribar, però bueno, si n'arriba un 15 o un 25%, perfecte. No, jo et diré més. Ha d'arribar per collons. sí, és que Sí, Europa però és que també- arribarà És per que Europa. arriba per les bones, arriba per les dolentes. Sí. No. Bueno, clar, sí. No? Aquest és el problema. I Sí. si arriba per les dolentes ens farem mal de debò. Sí. Home, és que el que ha dit de la Segona Guerra Mundial és molt bèstia, van morir 40.000 persones. Però és que aquí la patacada ens dona la sostenibilitat de la vida a la Terra, Vull dir, és que ho fem, La nostra, Bueno, sobretot la nostra. Mireu, perquè la Terra mireu continuarà ahir sense ahir nosaltres. Canadà, no? El Canadà, sí. I la Canadà és impressionant. Sí. És que bestial. cada Ja que hi hagi un mes incendi, ens apareix el- un fenomen d'aquests grans diguem, incendis, extraordinari va i aconseguir. bueno, fins que el dia que ens afecti a nosaltres. Sí. A mi, En fi. En fi, molt bé, moltes gràcies. Molt bé. res de nada.